Bé, doncs, bona tarda. Com ja sabeu, la setmana que ve hi ha un ple en la que nosaltres presentarem la nostra moció subsegüent a la interpel·lació que vam presentar al passat ple. En aquesta moció nosaltres volem fer arribar determinats posicionaments respecte a mesures que defensen la transparència, mesures de control, sobretot de la despesa pública, que la gent sàpiga en què s'està gastant els diners públics aquest govern, i també hem volgut posar sobre la taula l'abús que se'n fa dels càrrecs de confiança i del repartiment de les cadires davant precisament de la inoperància d'aquest govern. Per nosaltres aquestes són mesures de mínims, mesures dirigides a aquest govern de l'independentisme del business, que davant precisament d'un context que és un context repressiu, molt agressiu, també d'un context de vulneració sistemàtica de drets socials, drets civils, drets polítics i també davant d'una societat absolutament partida per la pobresa, ha decidit seguir fent continuisme, ha decidit seguir fent el de sempre i no preocupar-se per la seva acció de govern. Ho hem vist l'altre dia amb el desnonament que es va produir al Bages. No només vam veure una actuació policial absolutament brutal, sinó que vam veure la incapacitat d'aquest govern per poder fer front a una situació d'emergència habitacional que cada vegada és més creixent i davant de la qual cap institució està donant solució, sinó que són precisament els moviments socials en defensa del dret a l'habitatge qui estan posant al centre la garantia d'aquest dret. Per altra banda, també ho veiem amb el que està passant al barri del Raval amb el Cap de la Misericòrdia i volem enviar tot el nostre suport a les veïnes que estan ocupant aquest espai amb la finalitat de que pugui respondre als drets i a les necessitats de la ciutadania i no pas als interessos de l'independentisme del business. Per altra banda, també ho podem veure amb la poca preocupació que té aquest govern respecte a la defensa de l'escola pública. Ha estat la FAPAC que ha hagut de fer una campanya defensant la importància de l'escola pública i nosaltres entenem que això ho hauria d'haver fet aquest govern. Un govern que segueix repartint-se cadires mentre no atén aquesta situació d'una societat absolutament commocionada per un sistema que l'únic que fa és condemnar-nos a vides de misèria. I per altra banda també veiem de forma sistemàtica assassinats d'Estat. Assassinats d'Estat en base a un sistema que posa per davant els bancs a la vida de la gent. I per tant veiem com la gent perd la vida per haver de patir l'angoixa d'un desnonament. Aquest govern què fa? Què fa davant de tot això? Doncs aquest govern segueix gestionant les engrunes, gestionant el marge tan estret que hi ha entre l'Estatut d'Autonomia i la intervenció de l'Estat. I en matèria de polítiques públiques veiem continuisme liberal i clarament maquillatge progressista en matèria social. Veiem que, malgrat aquesta situació, malgrat la situació en la que ens trobem de no garantia de drets i necessitats de la gent senzilla i la manca d'inoperància d'aquest govern, ni tan sols s'està mantenint el que coneixem com a dia d'avui com a estat del benestar. És a dir, aquest govern no està sent capaç ni tan sols de mantenir uns mínims en matèria social. Per altra banda, també veiem que en matèria nacional o des de l'àmbit nacional seguim amb aquest processisme 2.0 que al final es tradueix única i exclusivament en retòrica i simbolisme republicà. I és que aquest govern ni tan sols dissimula la seva propensió a allò únicament simbòlic. Segueix fent un discurs que en cap cas concorda amb la seva acció de govern. Per tant, nosaltres constatem que a aquest govern no li preocupa gens la seva acció de govern, que no se la creu ni ell, per tant, aquest govern no es creu la seva acció de govern, està dedicant-se a fer oportunisme polític, a centrar-se única i exclusivament en els processos electorals i en el repartiment de cadires que comportaran aquests processos electorals. I per altra banda, ha deixat de banda tots els compromisos adquirits amb la gent, els compromisos que va adquirir a l'1 d'octubre, els compromisos que va adquirir amb la gent el 21 de desembre, se li han oblidat i segueix repartint-se cadires. Estem parlant de que en el govern s'han repartit 523 càrrecs de confiança que tenen
un salari mitjà aproximat de 70.000 euros anuals de mitjana, quan el salari mitjà de la classe treballadora és de 24.500 euros anuals. I per tant, nosaltres els hi fem unes propostes que són de mínims i que al final són un avís perquè aquest govern comenci a aixecar catifes i a ser més transparent. Però això no és el que veiem. El que veiem és que aquest govern no vol governar, no vol assumir les seves responsabilitats. Veiem un govern que no governa, un govern que no té autoritat i que està centrat en d'altres coses i no pas en els reptes col·lectius. I per tant, nosaltres li demanem a aquest govern que reconegui que aquesta legislatura està esgotada, que si cal convoqui eleccions i que faci el possible per assumir les seves responsabilitats i els seus compromisos amb la gent. Nosaltres, la CUP Crida Constituent, seguirem al costat dels reptes col·lectius, seguirem al costat de la gent que se segueix mobilitzant, de la gent que defensa aquests drets que a dia d'avui no estan garantits i, per tant, nosaltres seguirem al costat d'aquest poble que és digne i que segueix defensant tot allò que a dia d'avui no està garantit. I bé, si teniu alguna pregunta, estem a disposició. Sí, la qüestió de les eleccions que comentaves ara, demanes una reflexió per si cal fer convocar eleccions o demanes que es convoquin eleccions? Nosaltres diem que si aquest govern no té ganes de governar, si ni tan sols mostra un interès sobre la seva acció de govern, si ni tan sols està complint amb el pla de govern, amb el que es va comprometre amb la ciutadania en base a les eleccions del 21 de desembre, s'hauria de replantejar si el que cal és convocar eleccions. Sí, m'agradaria preguntar-li què li sembla la reacció del govern en traient el llaç groc del pati dels tarongers, com demanava la Junta Electoral i Ciutadans. Què els sembla que hagin fet tot aquest capítol de retirar llaços i també Ciutadans els ha demanat que retirin el llaç de la delegació del govern a Londres? No sé si també haurien de fer o no. Aquest és un exemple més de la situació de vulneració de drets civils, socials i polítics que està vivint el país. Al final el que veiem és que tot comença a ser un joc de resolucions judicials, d'impediments, de prohibicions i que a més això es converteix també en un terreny d'oportunisme polític en un moment on hi ha molts processos electorals oberts. I per tant, nosaltres seguim defensant que el que cal és centrar-se en els reptes col·lectius i no pas en aquestes trifurques i defensar precisament la sobirania, defensar precisament que tenim drets, que cal que els respectem i que cal que els defensem des de tots els fronts, des d'aquesta institució, des del carrer i des de tots els àmbits. Quan parlaves del tema dels business, no sé si podries posar algun exemple que il·lustrés això. Del business? Sí. Sí, doncs podem posar diversos exemples. El primer seria el fet de que veiem com es va tancar el Consell Comarcal del Barcelonès, que no es va acceptar l'auditoria i que anys de corrupció han quedat amagats a sota d'una catifa i que aquesta catifa no s'ha volgut aixecar. L'altre exemple seria, per exemple, el repartiment o l'intent d'acord de repartiment dels càrrecs de la corporació amb PSC i amb Ciutadans. Aquí no hi havia cap problema en fer pactes amb el tripartit del 155 quan es tracta de repartir-se cadires. Ni per una part ni per l'altra. A vegades veiem que les aritmètiques són molt variables en aquest Parlament. Per altra banda, també veiem doncs, la insistència de negar determinades compareixences de determinats càrrecs perquè donguin explicacions. Ho hem vist amb Ricard Calvo respecte a la gestió de la DGAIA i el poc control que hi havia respecte a les adjudicacions dels concursos públics. També podem veure aquests 523 càrrecs de confiança que s'han repartit i si ens parem a mirar, veiem com, malgrat aquestes divergències que hi ha o que són molt evidents en el ple i en determinats espais decisoris d'aquest Parlament entre Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, veiem que en aquest cas, a l'hora de repartir-se els càrrecs de confiança, han estat bastant precisos. Estem parlant de, no sé si són 14 milions i escaig per Junts per Catalunya i 13 milions llargs per Esquerra Republicana.
que s'han repartit en càrrecs de confiança, que al final no es decideixen en un procés de lliure concurrència respecte a un procediment obert, no, administratiu, sinó que es decideixen a dit aquests càrrecs. I al final el perfil de la majoria de persones que ocupen aquests càrrecs és un perfil altament polititzat i per tant sembla que hi ha més preocupació per al que es pugui arribar a perdre en aquest repartiment de càrrecs directius i el que suposa guanyar en unes institucions que de la pròpia acció de govern, que és el que al final té una conseqüència respecte a la ciutadania. Bé, també vam veure que dins de tots aquests càrrecs de confiança que mantenen tant Junts per Catalunya com Esquerra Republicana, vam veure que en el mateix ple que nosaltres estàvem defensant una moció i una interpel·lació que criticava els càrrecs de confiança, també s'aprovava un càrrec de confiança en la mesa del Parlament, que posteriorment va haver-hi una mesa ampliada el dilluns en el que també es va aprovar un càrrec de confiança. És cert que lligat a determinats projectes, però encara i així seguim engruixint, seguim augmentant aquesta llista de càrrecs de confiança que a més queden absolutament consolidats en la modificació de la relació de llocs de treball, que al final, quan s'acabi aquesta plaça, aquest càrrec de confiança seguirà consolidat. Però al final això no és que ens vulguem centrar en aquest càrrec de confiança de presidència i d'Esquerra Republicana, és que estem parlant de que són molts més càrrecs de confiança, que són 523 al govern, per exemple. Una de les mesures que dieu que proposareu incideix en això? Reduir el nombre de càrrecs? Sí, jo i tant. Les mesures que proposem, a part de reduir sous de tant de conselleres com de càrrecs de confiança, també demanem que hi hagi una reducció d'aquests càrrecs de confiança, una reducció progressiva, i també demanem que determinades decisions passin per ple, com les modificacions de les relacions de lloc de treball, com la concertació público-privada per desenvolupar determinades infraestructures, o, per exemple, el nomenament dels administradors de les empreses públiques. Entenem que són coses que cal que tinguin una bona explicació perquè al final són diners de totes els que ens estem gastant amb aquestes decisions i crec que la gent ha de poder saber en què s'estan gastant els diners públics i fer-ho en espais que siguin retransmesos i que la ciutadania pugui veure, perquè a la mesa o a la mesa ampliada tot es fa amb la porta tancada i no es retransmeten aquests espais de debat. Ni tan sols s'enregistren perquè la ciutadania els pugui veure. Sí que hi ha enregistraments per fer actes, però no perquè la ciutadania els pugui veure. Per tant, demanem més transparència en aquest sentit i més control de la despesa pública. Potser sóc jo que m'he perdut alguna cosa, però totes aquestes peticions formen part d'algun document concret que entregareu al govern? O com s'articula això? Sí, simplement en el ple passat vam fer una interpel·lació i ara ens tocava presentar la moció subsegüent a aquesta interpel·lació. I és en aquesta moció on nosaltres proposem aquest seguit de mesures. Bé, doncs, si no... Sí? Avui els comuns han sortit aquí al faristol i han lamentat que, segons ells, al Parlament no hi ha prou consens per iniciar una comissió d'investigació pels abusos sexuals a menors en centres religiosos. Ells diuen que han intentat parlar amb diferents grups i no han rebut resposta. No sé des de la CUP què en penseu i si esteu d'acord en la iniciativa d'aquesta comissió que proposen els comuns. Nosaltres, abans de posicionar-nos sobre la creació de determinades comissions en les que participen diversos moviments socials o diversos moviments que defensen els drets dels infants, el que intentem fer és posar-nos en contacte amb tots aquests actors i, per tant, el que estem fent és precisament parlar amb aquests actors per emetre definitivament un posicionament. Doncs bé, sí? Mm-hmm.
Bien, pues vemos a un gobierno que ante un contexto de represión muy agresivo y que afecta a la mayoría de la ciudadanía, ante un contexto sistemático de vulneración de derechos civiles, sociales y políticos, y ante una sociedad absolutamente partida por la pobreza, como podemos ver con los sistemáticos desahucios que se están produciendo, que además son atacados con una brutalidad policial que no nos podemos explicar. De hecho, entendemos que esto forma parte de un modelo de seguridad que defiende precisamente a los poderosos en contra de la gente. Y también lo vemos con un gobierno que ni siquiera defiende la escuela pública o que no puede asumir los derechos y las necesidades de la gente y que no está haciendo una acción de gobierno que pueda resolver estas necesidades sociales que son tan graves. Vemos a un gobierno que está gestionando las migajas que han quedado entre el Estatuto de Autonomía y la intervención del Estado, porque cuando se intenta hacer una acción política que va dirigida, aunque sea tímidamente, a cubrir estos derechos, se ve que el Estado actúa directamente contra lo que dice que es la autonomía de este Parlamento, pero que no existe, porque cuando no le gusta lo que se hace, ataca directamente con medidas de contención, como pudo ser el 155. Por otra parte, vemos también un gobierno que en materia social ha fracasado absolutamente, que no responde en ningún caso a poder desarrollar unas políticas sociales que sean determinadas en este momento y en este contexto de emergencia social, habitacional, etcétera. Y por último, también vemos a un gobierno que hace mucha retórica, que tiene mucho simbolismo, que sigue haciendo esa retórica republicana, pero que eso no se traduce en ningún caso a su acción de gobierno y por lo tanto va alargando el procesismo, ahora le llamaremos procesismo 2.0, pero sigue haciendo lo mismo que hacía y alargando la situación, pero no ofreciendo una solución política clara. Vemos un gobierno que no se cree su propia acción de gobierno, que hace una acción de gobierno prácticamente para cubrir la papeleta, pero que de lo que realmente está preocupado es de los procesos electorales, de hacer oportunismo político para ocupar determinadas sillas y para repartirse determinados cargos y determinadas sillas en este Parlamento y también en el gobierno. Y un gobierno que deja de lado los compromisos que adquirió con la gente, los compromisos que adquirió el 21 de diciembre, el 1 de octubre. Y nosotros lo que le decimos a este gobierno es que si no tiene ganas de gobernar, si es un gobierno que ha decidido no gobernar y al que no le preocupa para nada su acción de gobierno, debería reconocer que esta legislatura está agotada. Debería reconocer y asumir la responsabilidad de poder explicar que no quiere gobernar, que no quiere hacer aquello con lo que se comprometió con la gente y por lo tanto le pedimos a este gobierno que si hace falta convoque elecciones y haga un acto de responsabilidad con la gente. Nosotros como CUP seguiremos al lado de los retos colectivos, al lado de la gente movilizada y al lado de todas aquellas que se están movilizando para defender aquellos derechos que a día de hoy no están garantizados, desde el derecho a la autodeterminación hasta el derecho a la vivienda, una educación 100% pública o una sanidad de calidad y absolutamente pública. Sí, doncs moltes gràcies.